Hola, bon dia. Passo davant. Tenim la part dedicada a la indústria làctea. I, bueno, veieu, aquí hi ha peces molt interessants, molt valuoses. Tindríem, per exemple, una vitrina dedicada a Cacaulat i a Letona, no? Cacaulat va ser una creació del meu pare i Letona va ser fundada pel meu avi. Aquí veieu un vaset, és un dels vasets que es van utilitzar per presentar el cacaulat a la Fira de Mostres de 1933. Té el número 1 de la meva col·lecció. Jo diria que és la peça que més m'estimo, potser, no? I tot això com ho aconsegueixes? Doncs això, buscant per internet contínuament. Per exemple, a la meva pàgina web vaig explicar que estava buscant aquest envàs i una persona que en tenia un em va trucar i em va dir te'l canvio per una altra peça, diguéssim, que tu tinguis repetida, perquè em fa il·lusió que tu tinguis això, no? I me'l va donar. Aquí què hi tens? Aquesta és una de les col·leccions més valuoses i més maques i més preuades de les que tinc. Són les fitxes o monedes de necessitat de cooperatives i establiments de Catalunya. A veure si trobem. Mira, això és una cosa molt curiosa. Això són fitxes de prostíbuls. Compraves la fitxa a la madame i pagaves a la noia amb aquesta fitxa. I després, al final de setmana o al final de mes, la noia liquidava amb la madame i cobrava. Que fort, no? Sí. Totes les hores són alegres, diu aquesta. I aquesta és molt curiosa perquè aquí hi ha un debat encès a internet sobre si això d'aquí és un penis o és una aixeta. Quantes col·leccions tens, Jordi? No sé, és molt difícil de dir. Potser n'hi hauria com 7 o 8. I després, de més petites i tal, doncs no sé, una vintena o una trentena. Es fa difícil de dir. Això és la col·lecció de càmeres de cine. I aquesta col·lecció, ja dic que són 165 càmeres, la vaig fer en 3 mesos. I aquesta, que és la més antiga de totes, 1923, aquesta anava amb manivela. Després ja van sortir aquestes altres que porten corda, no? Aquesta càmera, per exemple, que és la més antiga de 8 mil·límetres, jo la vaig comprar als Estats Units per $1,95. Això et va costar $1,95? $1,95. Hi ha peces molt estranyes. Aquesta, per exemple, és un prototip que el que pretenia era, a través d'uns engranatges, aconseguir una diferència de velocitat. Voleu passar per aquí? Això és una porta. Què vol dir per aquí? Sí, home. Sí, mira, això està ple de portes secretes i... Veniu, no tingueu por, que això és la part més innocent de totes les que hi ha aquí. Què hi ha que no col·leccionis, Jordi? Si t'expliqués la meva col·lecció de desenganys amorosos, ja no et dic, Mira, això són els soldats, que són dels anys 50 i 60. Les actituds totes són bèl·liques, absolutament totes. Això és el primer cotxe d'esquelètic. És de l'any 57, aquí el nino que surt i tot. A mi no m'agrada aquell col·leccionisme que és purament acumulatiu i que no hi ha res a darrere. Jo trobo que és una col·lecció fantàstica, la de plaques de caves que tu t'has begut. No és el cas, no és el meu cas. De fet, sóc un dels iniciadors d'aquesta afició a Catalunya, sí. Aquestes són totes del segle passat, del segle XX. Plaques de 300 euros n'hi ha moltes. A la que hi ha possibilitat de generar negoci, generar volum de negoci amb un tipus de col·leccionisme, doncs això es desferma. I moltes vegades, a darrere d'això, hi ha la mort d'aquest col·leccionisme, no? I aquests catàlegs d'aquí? Doncs mira, aquests són els catàlegs que he fet jo sobre el tema de col·leccionisme de plaques de cava. Això ja és encomanar el col·leccionisme a l'altra gent, no? Pràcticament. Sí. Jo col·lecciono, bàsicament, com una font de coneixement. M'agrada que... No sé, potser és una coartada, una manera de justificar, no sé, una afició malaltissa per col·leccionar i ho justifico d'aquesta manera, potser sí. I amb tantes col·leccions com tens, com dius? Mira, ara col·leccionaré papallones, ara col·leccionaré... No, jo no ho decideixo jo, això ho decideix el cor.